molt, i la veritat que hem vist que tota la sèrie de coses i programes que s'han realitzat i que hem pogut fer i que estem fent, doncs que pot ser també una fira, doncs, jo diria, doncs, bonica. Comerç, doncs, que no participava tan directament, doncs veurem aquesta fira, doncs, que hi haurà una mostra de la pagesia, com pot ser una fotografia antiga, que Viladecans, doncs, ha anat canviant, creixent, i nosaltres, dintre aquesta fira, doncs, ha anat creixent i veiem també que ha sigut un espai i un mirall per tot el comerç i també per totes les empreses diferents que han pogut mostrar també el que tenen. Mantenir l'esperit aquest de mostrar l'empenta del sector agroalimentari, de l'hostaleria, del comerç de Viladecans i de la pagesia, i per tant ve a través d'activitats virtuals, a través dels vídeos, a través també d'activitats amb l'entorn on desenvoluparem la fira, amb les oportunitats que ara se'ns generaran amb els fons europeus i amb els recursos que vindran. Estem treballant, entre d'altres sectors, a fer una inversió important amb el sector agrari de Viladecans i amb el parc agrari per poder rellençar tot aquest sector, per poder donar instruments de tecnologia, de capacitat de feina. Hem estat treballant durant molts mesos per intentar de veure quines les possibilitats que podíem fer sense poder concentrar gaire gent a la ciutat i amb els entorns que es pogués bellugar la gent. Per tant, què vam fer? Pensant en el comerç i el turisme, que ho han passat tan malament, sobretot la restauració, doncs vam pensar, doncs, que fes una fira, doncs, que estigués i tot integrat dintre dels establiments de la nostra ciutat.